I aquesta passada matinada l'hotel Waldorf Astoria de Nova York ha reunit els millors tenistes del món. Allà s'ha celebrat un acte en què els números 1 del tenis mundial en diferents èpoques han rebut un homenatge tot just abans de començar l'obert dels Estats Units. I Lin Stase, l'any 73, va ser el primer jugador en pujar al primer graó del podi. Avui es celebra el 40 aniversari, 4 dècades en què fins a 3 tenistes espanyols han ostentat el número 1, Carlos Moyà, Juan Carlos Ferrero i Rafael Nadal. Els dos mallorquins formen part d'aquest grup selecte de 25 que ja han passat a la història.